les he fet a partir dels referents que em donava l'Àngel, de dir, mira, hem d'anar per aquí, mira't aquest autor, i a través del material que ja teníem de la pròpia escena. Per exemple, hi ha una escena que és la que d'entrada m'ha costat més d'adaptar pel que té de dificultat, que és la de la guineu. Amb la cançó hem d'anar a del podríem ser amics, encara que siguem molt diferents i que no tinguem res a veure. Escolta'm, perquè he parlat amb tu, que som tan diferents que no ho hagués fet, ens estic fent amics i al final ens ho passem superbé i som amics. I que estrany perquè som diferents. Perquè el que em demana l'Àngel és que en la cançó no siguin amics al començament i acabin sent amics. Per tant, et demana un arc d'evolució dels personatges que, per exemple, no et demana els baobabs. Perquè som amics, tant se val si ets de fora, tant se val si ets d'aquí. Perquè som amics, ja saps que avui i sempre pots confiar en mi. Bueno, potser és una mica massa de pressa, eh? Vull dir que s'han fet amic molt de pressa. Clar, per mi és meravellós i és una sensació d'alquímia absoluta. Som amics, que avui sempre pots confiar en mi.